I també Bétera comença les seues festes, dies de pólvora, de concerts, però sobretot d'alfàbegues. L'Ajuntament ha repartit més de 60 en institucions i punts emblemàtics del nostre territori. També n'ha portat una ací, a punt. Mentrestant, a l'Hort preparen les alfàbegues més majestuoses, les que dissabte rodaran al carrer. Són les més estimades de Bétera. Hi ha 4 dies perquè lluïsquen al carrer. Les alfàbegues continuen rebent totes les atencions perquè encara creixeran entre 10 i 15 centímetres fins dissabte. El rec continu i l'olor intensa només fa vaticinar que el dia gran s'apropa. Encara estem desullant-les i encara estem ficant-ne per dins, continuem controlant-les fins pràcticament l'últim dia. Però bueno, estem contents perquè estan grans, estan boniques, estan verdes. 30 anys fa que Ramon, mestre alfabeguer, començà a cuidar este símbol de Bétera, una planta que estima les nits tropicals, però que enguany ha necessitat més aigua del que és habitual davant de tanta calor. Les nits de més de 20 graus i tot els encanta. Claro, la planta hi tira molt. Quan ha hagut aquestes onades de calor, que ara ja pràcticament totes les setmanes, el que fem és que les reguem 24 hores al dia, perquè si no la planta, claro, són tan grans, cosiet xicotet, se deshidrata més, evapora més la planta de lo que li pots tirar d'aigua, entonces n'hi ha que estar sempre regant, sempre regant. Enguany les van sembrar més tard i no veurem rècords, però sí alfàbegues que superaran els 2,80 metres. Dissabte a les 10, el gran moment. S'obriran les portes d'este hort per a celebrar la roda.